Els volcans de la Garrotxa, com a volcans, són una merda. Perdoneu, però algú ho havia de dir. Hola, buscadors. A veure, hi ha una cosa que tindríem que reflexionar una mica. S'està donant un fenomen que no sé com es pot dir en català, perquè no té una traducció directa, no? O almenys igual, que se'n diu el cunyadismo. En castellà es fa servir molt, cunyadismo, no? Que ve a dir que hi ha el cunyat que opina de tot i sempre va explicant i va donant la seva opinió sobre tot, com si en sabés de tot. En la televisió també se'n diu ser un tertulià, no? El tertuliano, que explica de tot, parla de tot, sempre sap de tot, aparentment. Deixa'ls estar, amb ells, però pensa en tu, vale? T'ho dic en el sentit de, si vols mínimament ser una persona que va avançant en el creixement personal, que vol millorar com a persona, una de les coses que has de tenir en compte és no parlar perquè sí. No parlar en va, no parlar perquè sí, no parlar de més. I sobretot, no parlar sense saber de què parles. S'ha posat de moda que tothom té opinió i totes les opinions són vàlides o igual de vàlides. I això no és veritat. Opinió és expressar el que tu creus sobre alguna cosa, el que tu creus. I això pot ser una invenció total. Jo puc creure que els hotels d'Alemanya són boníssims. Per què? Hi has anat? No. Però com que els alemanys són molt ordenats, no sé què, no sé quantos, jo dedueixo que allò deuen ser molt bons. Si no ho he anat a mirar, ni ningú m'ho ha informat de primera mà, que algú hi ha anat, algú de confiança hi ha anat i m'ho ha explicat, parlar de com són els hotels d'Alemanya, i mira que estic dient una tonteria, no? Doncs és estúpid. És fer de cunyau, de tertulià. Parlar per parlar. Tothom en seguida té una opinió. Sobre la Covid, la malaltia aquesta, la pandèmia, tothom sap de tot. Que si aquests diuen mentida, que si aquests diuen veritat. Sobre la ciència ens enganya, o la ciència és el millor, o s'ha anat a la lluna, o no s'hi ha anat, o no sé quantes coses, és que sabem de tot. Tothom opina. No és millor callar. Hi ha aquella frase que diu, és millor callar i semblar tonto que no obrir la boca i demostrar-ho. Vale? No perdis energia. En el món del creixement personal, per la boca es perd molta energia, es gasta i es dispersa molta energia que aleshores no tenim per fer servir per nosaltres, per créixer, per millorar, per aconseguir els nostres objectius. No gastis energia, perquè sí. Deixa que xerrin els que tenen les neurones buides. Tu, ja que tens neurones, utilitza-les per parlar de lo que toca en el moment que toca i, sobretot, si d'algú no saps, simplement diu, no tinc prou informació, no sé lo suficient, no hi he anat, no ho he vist, no ho sé, i ja està, no passa res per dir no sé. Per què tothom ha de dir que sap sobre alguna cosa o ha d'opinar sobre alguna cosa? No te'n dones compte? Doncs no vas per tu directament, evidentment, en conjunt, a la societat avui dia es fa servir això. Es dispersa l'energia parlant de tot, sense saber-ne, i a més defensant-ho, evidentment. S'ha de defensar aquest bàndol o aquest altre. No. Parla amb propietat i únicament del que saps. Del que no saps de debò o de primera instància, en tot cas, digues, mira, jo crec que... i punto. I això en el cas que sigui necessari dir-ho. Si no, el millor és dir no, sobre això no sé. I ja està, no perdis el temps. Vinga, si tens dubtes, en els comentaris i ens veiem en el següent vídeo. Els volcans de la Garrotxa, com a volcans, són una merda. Perdoneu, però algú ho havia de dir.